el públic satisfet i els propis artistes el defineixen com una ida de olla. Espectacle. Sí, perquè és un poquet una locura, d'una bogeria, bogeria? Sí. Una bogeria així com un poquet rara, perquè és una mezcla de cabaret, circo, burlesque, improvisación, hay textos de Secundo de la Rosa, hay un trabajo también como de dirección, hay una cosa que hace como que el espectáculo esté empacado, pero luego hay una línea argumental, no solamente son variedades, sino hay una línea argumental que es una historia de amor, y al fin y al cabo las historias de amor siempre funcionan y siempre tienen su público, y además una historia de amor tan especial entre Keke y María del Mar, cuando está Keke como maestro de ceremonias, o entre la Terremoto y Cristóbal, que es nuestra pequeña ratita que acabáis de conocer en los brazos de Chari. Eso es una rata, una persona, pero ¿quién no tiene por pareja una rata? ¿Quién no tiene un jefe como rata? ¿Quién no tiene Ya lo cantaba la gran Paquita del barrio. ¿Verdad? Rata de dos patas. ¿Quién no ha tenido un al lado alguna vez? Gran que eso. Fas allò que pots. Bueno, i de The Hole, perquè és que xerrant de Pepa Charro es xerra de molt de temes. De The Hole hem de pegar la festa més emblemàtica de l'estiu, la festa dels Fleixes, enguany en temàtica country. La primera festa country de Mallorca. No country, no. No, van dir, bueno, al principi hi va ser la primera festa country de Mallorca, però jo vaig dir a l'estrella per telèfon, no, la festa, i em va enviar un WhatsApp i diu, m'han dit que la festa és country, així tal qual country. Dije, que maravilla. Además, por un poco de respeto para toda la gente que tiene además afición por la música country, por la cultura country, también para no ser ofensivos. Entonces, no somos country, somos countries, estamos locas y hacemos por lo que... Ay, son imágenes de la fiesta. La verdad es que es una fiesta, para mí, está feo que lo diga yo, pero creo que esa fiesta se me es maravillosa de Palma. No es porque sea la tuya, divertida. No, no, no. Está muy bien. Bueno, es meva, es de tots, eh? És una festa de tots. Hem de dir que any rere any aquesta festa va néixer a la plaça de la Cortera, just davant d'Esteu Fleixes. No, va néixer a la porta. Primer n'hi va haver una damunt dues caixes de Coca-Cola. El primer any l'escenari va tombar per terra, va ser un escàndal. Llavors ho passava a la plaça i llavors l'èxit va fer que anéssiu en l'espai marítim. Més de 6.000 persones se van congregar aquest cap de setmana en el Parc de la Mà. Nosaltres hi vàrem a Sacona, podria ser d'una altra manera, i vàrem xerrar. I clar, dir country és dir Tomeu Penya. És dir Tomeu Penya. Que te va costar, te va costar. Va costar 3 anys, he estat ahí lluitant perquè volíem en Tomeu Penya, finalment, per temes d'agenda i tal, ha dit, vinga, aquest any podem fer-ho. I com podem fer-ho, hem dit, bueno, tenim un premi, que al principi va ser croquetador, li van donar a Leo Bassi, després van canviar i hem donat a Pep Noguera de Diabètiques, a Xavi del Bar Fletxes, a Maciel, a Betty Misiego, i aquest any vam pensar, per què no, al gran Tomeu Penya, més si és una festa country. I després vam tenir l'altra sorpresa, perquè una cosa que a mi m'agrada molt són les sorpreses, que ja ho sabeu ben bé, i no la dic a ningú, ningú sap, ningú, ni era Tomeu Penya ni Los Manolos, que era el segon regal per tot el públic dels Fleixes, i va ser un moment de subidón i d'Amigos para Siempre. Amigos para Siempre va ser mític. L'any passat va ser també molt especial, era el 10è aniversari i era Betty Misiego, i quan aquesta va fer així els braços va cantar Si todo el mundo, i tot el públic, el mayor, subidón, mira els pelos de punta, També hi vàrem a ser, òbviament, estàs veient imatges, en aquest cas sí que vàrem ser tu. En aquest cas vàrem estar allà, però és a dir, que quan aconsegueixes que la teva feina t'agrada, ja no és feina. Va ser quan anar a uns amics que te deixen entrar dintre seva i te deixen viure amb ells l'experiència. Molts amics, veres. Moltíssima de gent. I tothom va voler parlar-se cada dia, com passa sempre. Tot això, malament, no hi havia mini hamburgueses. Mireu el que me'ls va dur, així és com Nadal. Molt bon dia cada dia. Som al mig de la festa del Fletxa. És una de les festes més populars de la ciutat de Palma. Que voleu veure que la gent s'ho passa bé? Que voleu ser un participant més? I de mirau. Com podeu veure, estem aquí amb les noves generacions que han vengut a la festa del Bar Fleixes, perquè tampoc se l'han volgut perdre, allò que és Fletxes Kids. Com ha anat això de ballar allà damunt l'escenari, country, la Terremoto? Ha anat molt bé. Ha estat superxulo. Las traemos desde hace ya años y se lo pasan tan bien y disfrutan tanto que cada año repetimos, porque es fiesta para ellas y para nosotras. ¿Qué es lo que más te gusta de la fiesta del Fletxes, que te veo tan contenta? Pues que bailo y a mí me encanta bailar y encima me ha dicho la chica que bailo muy bien. ¿Y quién es? ¿La Terremoto? La Terremoto. ¿Y tú cómo te lo has pasado? Muy bien. Sí, tú también has bailado mucho. Sí. La Pepa Charro és un ídol i ha aconseguit fer aquesta festa en el Parc de la Mà i que s'apunti tant de gent de ciutat. Per tant, enhorabona, que continuï l'any que ve i cada vegada vingui més gent.
Hem de dir que a mi m'han contat que el Batla Ila venia cada any, però ha notat qualque diferència d'anònim ja com a senyor Batla venir aquí d'una festa com aquesta? Ara m'he de comportar una mica més, no puc fer segons quines coses, però he vingut a disfrutar i per tant disfrutaré. Ja feia temps que m'ho feia ganes, ells també, i aquesta vegada ha pogut ser i estar molt content. I com ha estat aquesta experiència a ritme d'en Pere Gené? És total, en ritme Gené fa uns... Oh, en ritme Gené, mira el que he dit. En ritme Gené s'ha de canviar nom. Té molt de ritme i fa unes cançons fantàstiques. A mi m'ha encantat ballar amb ell. I em puc veure quan l'estrella le destrozabas a Toni Socias, los vaqueros. Claro, vaquero, ya lo teníamos planeado. En toda la improvisación... Es decir, no es que su sechapil, su pecho lobo haya hecho que no te pudiera resistir. Eso sí, no me resisto a él desde que nos conocimos en la mili. Desde que nos conocimos en la mili no me he podido resistir a él. Com a president d'una illa com la nostra, què té aquesta festa que cap mallorquí se la vol perdre? Que festa. I és estiu, i el vespre refresca, i les persones tenen necessitat de trobar-nos i de fer festa. De alegria de viure! Esta es la fiesta de Palma. La patrona de Palma se llama Terremoto de Alcorcón. Es la única mujer capaz de convocar con su poderío miles de personas en la plaza, sí, libre, gratis, alegre, diverso, multicultural. Me fas tocar. I no Pepa vol que la gent comenci amb nins, pares, mares, això és així. Perquè això és un clàssic. El Dirba, la Seu i fletxes. Na Pepa ha aconseguit el que supos que moltes institucions han estat perseguint durant molts d'anys. Aquestes festes d'estiu, amb el Val Fletxes i amb tota la gent que està fent feina d'una forma extraordinària. Tu saps que és la primera vegada que vinc? La primera vegada que l'Agustín trepitja que... La primera vegada que puc venir. Perquè sempre m'ha agafat amb feines i no he pogut venir mai aquí en aquesta festa meravellosa que està. Però fa una calorada. Ah, quina calorada. Me cubo. Es la tercera vez que vengo y espero venir otra vez. Tengo otros números, pero la gente me exige la China tarde. La gent que no ha vengut mai a una festa d'aniversari del Bar Fletxes no sap el que és una festa. Una festeta, una festa llisa, però una festa... Una festa no se vol el que ets. Si vols parlar d'aquesta festa, no sou ningú. Està molt bé estar a vostra, aprenent la fresca, però és l'estiu. I tot el puc que viu. I aquí riu més que mai. L'any que ve, si vosaltres no esteu aquí, esteu mortes, esteu mortes. Això vol dir que no teniu vida. Quin desastre, quin desastre. És meravellós, eh? No, perquè no us imagineu, a darrere d'aquesta festa, davant, perquè jo veig tot el temps a la gent i és superemocionant, però a darrere, al principi d'aquesta festa, hi havia totes les travestis de fantasy girls canviant-se i tots els nens que pujaven a l'escenari tenien que passar por en medio del escenario, entonces era como todos los niños mezclados con las travestis, las señoras, los hombres, el backstage, la otra, no sé cuánto. Una fiesta multicultural. Maravillosa, maravillosa. Es verdad que estàvem molt contentos de aconseguir aquesta mezcla tan bonita, que és una mezcla de... I la feinada que vos du i que molta gent no t'imagina. Sempre les imatges som jo, perquè jo soc tot el temps damunt l'escenari, però hem de recordar en Xavi, que fa tota la infraestructura, tota la logística, que fa tot... Bé, tota la gent que ens dona una mà, perquè si no això no seria possible, perquè això és tot fet amb molt d'esforç, amb la petita ajuda que poden la gent d'Eurocarnavals, que ens dona totes les coses per als nens, d'Arte Kerme i, per supuesto, l'ajuda maravillosa de Vivian Caoba confeccionant aquest escenari, aquest entrepierna que decía el diari Mallorca, l'entreperna de Palma. Només ara el clar que s'està dient Vivian Caoba em va renyar i em va dir, no has dit que jo vaig estar cosint allà com una loca? Eren les 7 de la tarda i estava con la màquina de coser en el Parc del Mar, con el sol pegando, con la maquinita de coser, pobre mía, para hacer aquelles polainas gigantes para tapar un poquito la entrepierna de la piel, perquè no fuera tampoco tan subidito, que era una hora infantil todavía cuando empezábamos. Pero bueno, que muchas gracias a todo el mundo que ha colaborado, a toda la gente que viene y a toda la gente que consume las barras, que hace que podamos pagar todo esto, porque esto no es una fiesta que se hace por ánimo de lucro, ni muchísimo menos, simplemente para celebrar que somos empresarios y que subsistimos después de estos años. Tornem a canviar de tema, deixem les fletxes per xerrar d'un dels teus personatges més coneguts, que és el teu alter ego, que és el fenomen de la Terremoto del Corcón, que va arribar en el seu moment, podríem dir, àlgid, en la versió d'una cançó de Madonna, de Hang Up, podria ser el moment en què la Terremoto... Fa 10 anys, crec que va ser. Fa 10 anys, sí, aquest any farà 10 anys, 17 de novembre farà 10 anys. I podria ser aquell moment en què, pum, aquest personatge de la Pepa Charro
realment és sí, bo. Sí, perquè aquí a Mallorca ja feia 5 anys, 6 anys que la Terremoto va fer teatre amb les diabètiques, l'Auditorium de Palma, cada any per Nadal, fèiem Auditorium Sala Mozart, un èxit, i aquesta història va sortir de fent la gira de Esta noche viene Pedro, de con Pedro Almodóvar, que ens ajuda per actuar aquest espectacle. Vam anar a Barcelona, al Capitol, i em van demanar, vols fer un show o una discoteca? I dic, pues sí, venga. Hicimos la canción, va a ser la suerte de hacerlo en el momento perfecto, el día perfecto, colgarlo en el momento perfecto, y de repente 4 milions de persones s'havien descargat el vídeo. Vos pareix que vegem una recopilació dels teus grans hits. Me da miedo, miedo me da. No, no, que mi suegra, però si és fantàstic. Suegra, miedo me da. Vinga, anem a passar gust dels grans èxits de Pepa Chano. Tango bye, con Loli, time goes by. Ara tot d'una xerrarem d'aquesta darrera cançó, que em sembla que sí que és el darrer videoclip aquest. Però bé, tot d'una en parlam, però mos han dit que t'agraden les sorpreses, no? Ui, moltíssim. Bé, i doncs, mirau això de moment. Podeu donar moltes sorpreses cada dia, perquè m'agraden molt. M'agraden molt. Pepa Charro, I love you, te quiero mucho, tú ya lo sabes. Un beso, Terremoto, grande. No hace falta decirlo aquí, yo te lo digo siempre, que nos queremos. Adiós.